Fins a 10 països volen entrar a la Unió Europea. La pregunta és, qui ho farà primer? Doncs tinc la resposta, i si tu també la vols saber, t'hauràs de quedar fins al final. El passat 4 de novembre, la Comissió va publicar l'informe sobre les negociacions amb els països candidats per entrar a la Unió Europea. Però com tu segurament no t'ho vols mirar, ja m'ho he mirat jo per tu. Però primera pregunta, com collons s'entra a la Unió Europea? Doncs primer el país ho ha de demanar. La Comissió elabora un informe, favorable o no, i els països han de votar tots per unanimitat a favor. Llavors és quan comencen les negociacions, on s'obren fins a 35 capítols repartits en 6 clústers, que s'han de negociar un per un, i ara tancant-se tots. Llavors comencem amb el rànquing, que és el més interessant. Comencem per Turquia, i sí, és veritat que les negociacions ja estan començades, porten congelades des del 2018 perquè el règim del president Erdogan és molt autoritari i no compleix els mínims democràtics. La comissió, bàsicament, destaca que fins que no torni a la via democràtica, les negociacions no es reprendran. Geòrgia va convertir-se en candidat l'any 2023, però el seu nou govern, que és obertament prorus i anti-Unió Europea, no ha fet cap avenç per començar les negociacions, així que, evidentment, doncs està en últim lloc en el rànquing. I llavors passem a Kosovo, un cas complicat perquè no tots els estats europeus el reconeixen, com per exemple Espanya o Grècia, així que tampoc no es pot avançar en les negociacions. A Bòsnia i Hercegovina, el cas de la independència de la república prorussa de Sprska, perdoneu si no ho he pronunciat bé, és que no tinc ni puta idea de com es pronuncia això, em sembla el major condicionant per començar les negociacions amb el país. A part de que encara queden moltes reformes de justícia i democràtiques per començar les negociacions. I a Macedònia del Nord, encara Bulgària segueix bloquejant la candidatura d'aquest país fins que no es reconegui a la minoria búlgara que habita el país i que vol que es reconegui a la Constitució. D'una banda, les protestes a Sèrbia han subratllat que alguna cosa no acaba de funcionar bé en el país. De paraula tot sembla més o menys correcte, i de fet Sèrbia ha ofert a la Unió Europea vendre-li munició. I de fet el propi president ha dit que ell no reconeixerà a Kosovo, però que tampoc no bloquejaria a cap altre president que el succeís de reconèixer-lo. Fins que Sèrbia no reconegui a Kosovo, Sèrbia ni Kosovo tampoc no podran entrar a la Unió Europea. Moldàvia i Ucraïna encara no poden començar les negociacions perquè el seu procés està vinculat i Viktor Orbán bloqueja la candidatura d'Ucraïna. Ara bé, tant el govern d'Ucraïna com el de Moldàvia estan compromesos amb tancar les negociacions a finals del 2028. Cal destacar que, a més, els dos països tenen governs proeuropeus, el que podria facilitar més les negociacions. Albània ha avançat enormement aquest any i, de fet, el primer ministre, Edi Rama, s'ha marcat l'objectiu d'acabar les negociacions a finals del 2027. I és que a data de principis de novembre del 2025 s'han obert 5 de 6 clústers i s'espera que l'últim s'obri a finals d'aquest any. I finalment, qui sembla que entrarà abans de la Unió Europea és Montenegro, qui ha obert tots els clústers i té fins a 7 capítols tancats. I de fet s'espera que les negociacions s'acabin a finals de l'any vinent, 2026. I a tu a qui t'agradaria veure entrar a la Unió Europea properament?